Viure a una illa no vol dir viure aïllats. El transport aeri a Menorca és un problema. Preus abusius, poques freqüències horàries. Estem farts que ens tractin com una ciutadania de tercera. I és per això que Més per Menorca, dins de la coalició Veus Progressistes, vol anar a Madrid a exigir un tracte just, perquè estem farts. Fa 40 anys que Menorca elegeix un senador, però no mos enganem. Són 40 anys de silenci, de renúncies, perquè tot just entrar dins aquest edifici, el senador s'esfuma, desapareix i durant 4 anys més no en sabem res. I això s'ha d'haver acabat. Us ho asseguro, s'ha d'haver acabat. Cal una veu menorquina i menorquinista en el Senat. Un senador que defensi realment els interessos de Menorca. Un senador que proposi i protesti, que exigeixi i reivindiqui. En definitiva, un senador que sigui capaç de fer present dia a dia i cada dia Menorca en el Senat. Aquest és el meu compromís, el compromís de Més per Menorca. Amb tu és possible. Arribar a Madrid.